vivia en la seva madrastra i les seves dos horribles germanastres. A diferència de les madrastres germanastres que avui dia, que són totes molt bones persones, aquelles tenien la vida impossible a la Ventafocs. Conegueu la història? Sí! Conegueu la història? Sí! Conegueu la història? Sí! Sí, ja me la sé de memòria, direu. No obstant això, d'aquesta història teniu una versió falsificada, rosada, cursipanol i ensucrada. I algú amb la closca un poc rància va considerar que era millor per a la infància. Mireu, l'embolic s'organitza en l'instant en el que les germanastres d'aquesta història que us estem contant van anar a fer-te a Palau i la xicoteta es va quedar rasa soleta. El llibre de Felip prova la crítica. Colpeja la part, és desgallita. Vull llegir així, maleïdes bruixes. Us partiré les dos bruixes. Així, fins que per fi aparegué la falta. Per el sofriment de la gent li pregunta: què puc fer per tu, benvolguda? Per què plores així? Te veig fotuda. Contenta no estic, Madrina, perquè llego al bar i jo així, en la ruïna. La xica cameja moribunda. Jo també vull anar a aquesta festa immunda. Vull un tratge de vi, un xofer, un cotxe, sabat menjador, un anell, un porxe, arracades de coral, pantis de seda i un perfum de París d'aqueste que se queda. I així enamorar el príncep de seguida a la meva riquesa fina i distinguida. I de sobte, en dins d'ells, el que així vos conto, la Ventafocs es va presentar en Palau, en plena festa, deixant a la seva rival dient: i esta, la Benji va veure el príncep dos minuts present. I va ballar amb tan poc d'orgull del príncep, li va tocar el cul del cul. I la Ventafocs, que este cul és el meu, que cadascú es toca el seu. Però al donar el cotxe, pam, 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 la Ventafocs va pensar: ai, xicona, com no corregues, l'has fet bona. I el príncep va dir: on vas, criatura? Mentre l'agafava per la cintura. Feia mirar, i ell, sense escatimar esforços, fins que el tratge va quedar fet. I grossos. La pobre va fugir mig en porret. I va perdre una sabata després d'una montereta. El príncep la va agarrar. I davant de tota la cort va declarar: l'ama del peu que entre en aquesta sabate. Sabate? Sabate. No, que això no rima. L'ama del peu que entra en aquesta sabate serà la meva cosa esposa, però jo me mate. Després, com era un poc despistat, va deixar la sabata en qualsevol. Una germanastra al qual va dir: tinc una idea. I en vista de que ningú la veia, va agafar la sabata, la va llançar per la finestra i es van mirar tots com una mestra en el seu lloc i dissimuladament va deixar el seu calçat prudent. Quan va eixir el sol, va eixir el sol. Per la ciutat hi ha molta queixa. La veritat és que caminava massa, de botiga en botiga, de casa en casa. I va trobar moltes dones, inclús alguna xiqueta, sense resultat. Aquella xanqueta incòmoda i prou pestilenta. No li quedava cap pretendenta. Així,
yo disse, ai, però si les veges a fer pecat. Perquè no penses tu que encara no t'has casat? I mira, mare, su mare les passa. Flash! I va tenir el cap amb molta classe. La cabota va cap en la botella. Va donar un paio de cops. Pam, pam! I va quedar quieta. Mentre en la cuina la ventafocs estava de saber que el seu torn també arribava. En quan va escoltar les cops, pam, pam, pam! Va mirar des de la cuina i va dir, ai, sona molt. I quan el príncep va dir, un altre cap amb el seu coll junt, la ventafocs es va acabar. Carai, va pensar, que bàrbara és sa majestat. Eixe home deuria d'estar empresonat, però se pot deixar entrar. I quan el príncep va cridar, eixe cap, talleu-li la mare. En la cuina, demana que tu vulguis a l'Anna, que tu no has d'acabar igual que la teva germana. Oh, fa la madrina, suplica la mare. Salva't de final del conte, que ves molt fosc. El caràcter del príncep no m'agrada. I jo no he vist una dona maltratada. Ara tindrà una cosa més difícil que vull. Vull un company honrat, però bon així. Honrat, com per a mi, honrat. Jo ho coneix. I pensa que és i de sobte, en la ventafocs estava fora de perill i casada amb un home que feia mermelada. I com els dos van